Hola, nens i nenes, què tal? Ara, un conte. Avui, en Vip i jo us explicarem la poma vermella. Però primer, volem felicitar en Lucas Fernández, que ha fet 4 anys. Per molts anys, Lucas, o sigui que ja ho sabeu, tots podeu felicitar en Lucas. I ara, començarem a explicar aquest conte que va dedicat a en Lucas. Era una vegada un dia d'hivern que nevava molt i molt i molt. Feia molta fred, molta fred. Tot el bosc estava ple de neu. I vinga a nevar, i vinga a nevar. I no hi havia, no es veien ni herbes, ni res. Tot es veia blanc, blanc, blanc de tanta neu que queia. Amb aquestes, un pobre conillet, que tenia molta gana, va sortir de casa seva a veure si trobava una mica de menjar, perquè ja feia dies que no trobava cap herba i tenia la panxa molt buida. I anava pensant, he de trobar alguna cosa per menjar abans que es faci fosc, no vull anar a dormir amb la panxa buida. I de cop i volta, allà lluny, va veure una poma preciosa. Ah, quina poma més fantàstica! Va pensar, aviam si me la puc menjar. I es va posar sota de la poma i va començar a saltar, a saltar, però la poma estava molt amunt d'un arbre i només hi havia aquella poma i el pobre conill no hi arribava i no sabia què fer veient aquella poma tan fantàstica i ell que es moria de gana. I va pensar, iré a buscar la musaranya que viu per aquí prop, aviam si em pot ajudar agafar aquesta poma. I sí, sí, va anar allà al cantó amb un arbre on vivia la musaranya. Musaranya, li va dir, musaranya. I va sortir la musaranya. Què passa, conill, què vols? Mira, que és que tinc molta gana. Sí, li va dir la musaranya, jo també, aquests dies que no ens trobem gens d'herba, tots tenim gana. Però mira què he trobat, vine amb mi. La musaranya va anar amb el conill i el conill li va ensenyar. Guaita, quina poma! Quina poma més maca! Si m'ajudes a baixar-la, ens la podem partir, ens la podem menjar tots dos. Ai, sí, però com ho podem fer? Perquè jo sóc molt petitet i si m'enfilo aquest arbre tan alt, puc caure i em puc fer molt de mal, eh? Ai, doncs com ho podem fer? I la musaranya diu, tinc una idea. M'enfilaré sobre teu, aviam si així hi arribem. D'acord, va dir el conill. I el conill es va posar sota la poma i la musaranya es va enfilar a sobre del conill. Aviam si arribava, aviam si arribava. Però què va? La poma encara quedava molt amunt. No hi havia maneres d'arribar-hi. Com ho farem? Amb la gana que tenim. I de cop i volta vam veure allà lluny una guineu, que se l'anava sentint, a més, perquè anava estornudant. Atxum! Atxum! Guineu! Van començar a cridar. Guineu! La guineu va veure aquells dos i va pensar, i aquests què volen ara? I s'hi va acostar. Què voleu? Mira, que tenim molta gana. Dius, jo també. Diu, però mira què hem trobat. Guita, quina poma vermella. Hola! Quina poma més fantàstica! I què? Per què no la baixem? Diu, sí, diu, però és que no podem. La musaranya és massa petita per enfilar-se a l'arbre i té por de caure. Jo he saltat. Jo és que tampoc em puc enfilar, diu la guineu, perquè estic molt refredada i si estornudo quan pujo a l'arbre i caig també em faré molt de mal. I la musaranya diu, per què no ens enfilem una sobre l'altra? Aviam si així hi arribem. Ah, d'acord, van dir tots. I sí, sí, la guineu es va posar sota perquè era la més gran. Després s'hi va enfilar el conill, aquí sobre, i després s'hi va enfilar la musaranya més amunt
que era el més petitot de tots. Però ni així, no hi havia maneres, no hi arribaven. Ara sí que ja estaven ben desesperats. Com ho podem fer? Com ho podem fer? I van començar a parlar i a discutir-se. I si fem això? I si li tirem boles de neu? I si, jo què sé, i si donem cops a l'arbre? I si, i jo què sé, si busquem una pedra i la tirem? Es van passar una hora discutint, cada vegada més nerviosos. I anaven fent cada vegada més soroll i parlaven més alt. Total, que parlaven tan fort que van despertar un pobre os que estava hibernant, que estava dormint allà a prop dintre d'una cova. Ja sabeu que els ossos dormen tot l'hivern. Doncs parlaven tan fort que el van despertar. Què passa? Se va sentir. Ui, hem despertat a l'os. Van dir, què teniu? Per què crideu tant? Que jo ja estava dormint i m'heu ben despertat. Ai, senyors, mireu que tenim molta gana. Ja, ja. I mireu què hem trobat, quina poma. Hola, quina poma més xula. Sí, però no hi arribem. No sabem com fer-ho. No es podria ajudar? Home, jo ja sóc vell per enfilar-me als arbres. Però, i la mossaranya diu, i si ens posem una sobre l'altra, no ho podríem aconseguir? Perquè si ens ajudeu ens podem partir la poma entre tots. D'acord, provem-ho. I es va posar l'os a sota de tot, aquí així. Aviam, però no me feu mal, va dir. Aviam si ho podem aconseguir. L'os aquí. Després s'hi va posar la guineu a sobre. Va, enfilem-se. Aquí, així. Després el conill. Va posar el conill a sobre el caparró de la guineu. I llavors la mossaranya es va enfilar a sobre el caparró del conill i ja arribava la poma. Ja la tenia allà a tocar, ja l'estava agafant, ja la podia arrencar quan de cop i volta la guineu va fer ah, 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 atxum! I la mossaranya va sortir disparada cap aquí. El pobre conill va sortir disparat cap allà. La guineu va caure rodolant també cap aquí. I l'os també se'n va anar rodolant cap allà. Cap aquí. Ai, que no m'aquep ara aquest. Aquí, aquí serem, aquí. I tots es van mirar i van dir, i la poma? Encara estava allà dalt. Però van veure que amb el rebombori començava a moure, començava a tremolar i al final va fer porrum, pum! I va caure allà al mig de tots quatre. Els quatre animalets es van mirar entre ells i al cap d'una estona d'aquella poma vermella tan maca i tan grossa només en quedava això. I cada un d'ells va trobar que el seu tros era el menjar més bo que havia fet mai. I al cap d'una estona ja estaven tots quatre dormint ben calentons a dintre la cova de l'os. I heus aquí quatre animals que finalment han menjat i aquest conte s'ha acabat.